Xai, què diu? Revela un altre dia si tiran mà de bitllets. Avui mon anem nada más i nada menos que hasta Bangkok, allí a Tailàndia, perquè diuen que ells també fan paella. Entonces mon anem hasta allí, ja sabeu que a mi m'agrada anar per ahí, per tot el món, tirant d'ull, a veure com ho fan. Tres estos. Ara s'ha tocat premi a estos de Bangkok, que diu que ells també fan paella. Aneu a veure, no tiene pérdida. Ahí va. I som, ครับเราจะมาบุกก่อนวันนี้เนี่ยจะทำทุกอย่างแบบ Lo ง่ายๆ primer, ใช้หม้อหุง el ข้าว ayer. ก็ยืมวิธี Agarrar uns quants anys i tirar-los. Veu aquesta espècie de safa xicoteta que tenen? นะครับเราก็จะเอา Ahí està tirant-li. ต่างๆนะครับใส่ลงไป Li ha tirat de la llet. น้ำตาลทรายครับ Ara això, la tomaqueta dins de la safeta. จากนั้นเราก็จะเพิ่ม บ่ ความเผ็ดนะครับด้วยพริก Ahí va, què més va แล้ว tirar-li? ก็มีกลิ่นหอมๆของผงกะหรี่นะครับใช้ของไร่ทิพย์นะครับอันนี้ผม Així està dient ก็ใส่ไปประมาณ1ช้อนชา que li arreu paprika, deixa, lo que siga, que això sempre porta. I ara va un poc de curri. มักจะมาใน Eh? รูปแบบถุง La típica paella sempre porta curri, 2 o 3 culleradas. D'estes soperes? Soperes no, d'estes de xicotetes. Ha dit que tapeu bé el pot del curri, que és essencial per la paella, i guardeu pel següent จะ diumenge. ใส่น้ำเปล่าลงไปนะครับเราคน Ara ให้ sal เข้ากันตัวน้ำเปล่านะครับ Aigüeta อย่ายึดตามสูตรนี้นะครับเพราะว่าข้าวแต่ละบ้านนะครับ Ai, li fiquen musiqueta per donar-li més alegria. Ahí va. Ara, quan ho teniu tot ja, remesclar-ho, el poale d'este xicotet. ข้าวนะครับที่เมื่อกี้เราซาวไว้นี่ผมเสด็จน้ำ Mira, tira-li l'arròs bullit i ara ve el bo. En el robotet, allí el robot ja s'apanyarà, El robot ja te farà la paella si vol, diu. A veure, t'imagines que ara és un paelló gran ahí dins? Ah, no així. Quan ja està bullit, que això és el que me recorda a mi, això de fer-se la cera, les dones, o els homes també que se fan la cera, ixa, no? La cera d'ixa d'un esteticient, un esteticient, no? Això és així. Ahí, si ho teniu per casa, li tireu ahí dins อยู่นะครับอุณหภูมิมันก็เพียงพอ una gambeta, un poc de calamar que li ha tirat ได้เวลาแล้วนะ i 2 mejillonets, després traeu ยกออกมาเลย la cacerola xicoteta i a veure què เดี๋ยวเราจะ farà. มาเตรียมจัดเสิร์ฟกันนะครับก็ผมจะมีเครื่อง Quan ja ho teniu tot, diu... จะมีทั้งลูกเกดมีถั่ว Suposa que diu això, jo no tinc ni ต้น idea. หอมแล้วก็แตงกวาก็มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆไว้ก่อนเลย Ah, el choricet, una espècie de choricet, o llonganisseta, fa เรา falta. ก็จะมาตัก Ahí heu vist com la partida del choricet es precia. เอาตัวซีฟู้ดเราขึ้นมาก่อนเดี๋ยว Gil McCann, ha dit, claro. Resten a cagar el primer, diu, per si no després tindràs... Ah, unes passetes, clar. Les passetes en el paelló, la gambeta. เพิ่ม texture นะครับเอาตัว Heu vist, le té una gambeta, I un mejillonet i ja n'hi ha prou. I el choricet. นั้นก็ Clar, กรุบกรอบนะครับด้วยถั่วลิสง ja hi tens ja la paella feta, dic jo. Això Això què? ก็จะ Ai, มีให้เราเลือก cacauets. หลายแบบนะครับมีทั้งแบบที่แกะเปลือก Ah, no, això està fent publicitat d'ell de cacauet, no que li tire cacauets. Ai, no, sí que va, sí. Mira, cacauets. Sí, un grapat de cacauets li ha tirat. Muy bien. ไม่ใช่พยายามแบบออริจินอล Ahí teniu, ได้เป็นแรงบันดาลใจมาเฉยๆแล้ว Que bo ho has fet, tant. Pues ja ho heu vist, esta paella que fan en Bangkok, que al final li ha tirat cacauets. Com fer una paella dins d'un robot de cocina, d'ixos, o dins d'això de la cera, és que no sé com es diu, aquesta maquineta, de fer-se les cames, els bracets o el bigotet o algo que se fan, la gent. Que vos pais, D'ací hasta Tailàndia sí ha canviat la recepta, ha canviat de muntó. Cacauets. La pròxima vegada intenteu tirar-li cacauets. Jo provaré a ficar-li cacauets. Malfeiners, xai. Bo! Si voleu un vídeo personalitzat, en www.miquelserrano.com. Vídeos de simples donacions. Vei! Hasta el pròxim vídeo. Has vist tu quina pasta ha fet això, home? Bo. Ai, s'ha quedat pagat d'ell, Molt bé.